El que és evident és que des del 6 de l'abril del 2024 que va entrar Moventis a gestionar el servei de transport públic a Hospitalet, hi ha un munt de deficiències i la prestació del servei ha empitjorat i això és evident. Hi ha menys autobusos, hi ha menys freqüència, hi ha moltes més incidències, hi ha problema amb el manteniment, és evident les situacions de perill que hem estat exposat tant els treballadors com els usuaris durant aquest estiu. Ja portem 5 autobusos cremats en i mig i el deteriorament dels pneumàtics i el manteniment és evident. L'estat d'ànim de la plantilla, quin és? Perquè ja portem molts mesos així. No sé si manteniu les forces, teniu l'esperança. Portem any i mig i sí que és veritat que hi ha una part important de la plantilla que, com no veu aquestes condicions, són insuportables. Hi ha una part de la plantilla que està de baixa, hi ha una altra que no té més remei que anar a altres operadors com Transports Metropolitans, que obren les seves convocatòries i se'n va a aquestes convocatòries, però la resta de treballadors continuaran lluitant. No tenim altra condició que seguir lluitant pels nostres drets laborals i per una millora del transport públic a Hospitalet. Us ho mereixem. Perfecte. Gràcies.